L'empresa de manteniment de Bayer es declara en vaga indefinida. Sant Feliu vol visibilitzar el col·lectiu LGTBI. Suspès el servei de metro entre Canvi de Let i la plaça de Sants durant tot el cap de setmana. Bona tarda. L'empresa de manteniment de Bayer a Sant Joan d'Espí ha convocat una vaga indefinida que ha començat aquest divendres 19 de juny. Els treballadors critiquen la situació de buit jurídic en què els ha deixat la nova adjudicació del servei. A partir d'avui, la plantilla d'Acciona Facility Services, l'empresa que presta serveis de manteniment a Bayer, ha convocat vaga indefinida. El motiu, que l'empresa Acciona deixarà de ser l'adjudicatària d'aquests serveis a finals de juny i que els 6 treballadors que els porten a terme al centre de Bayer a Sant Joan d'Espí no seran subrogats per la nova adjudicatària. Se nos dijo que firmáramos eso, que no pasaba nada, que nos subrogarían. Entonces, claro, Acciona tiene el papel donde se supone teóricamente, que tampoco lo vemos, donde Bayer se hace cargo de eso, pero claro, ahora cuando ha llegado la hora de que pierde el mantenimiento, todo el mundo dice que no sabe nadie nada. Això posa els empleats en una situació d'incertesa o buit legal i una precarització cada vegada més important en el sector de les subcontractacions. Ahora Acciona se lo pasa a Sodexo, que ha perdido la adjudicación, y entonces Sodexo dicen que Bayer le está diciendo que no nos coja ninguno. Y nos dejan en un limbo legal, no podemos ni coger el paro, nos quedamos sin cobrar paro y sin poder trabajar. Les jornades de vaga s'han iniciat aquest divendres amb una concentració convocada a les 12 del migdia davant de l'edifici de Bayer, amb la que els treballadors afectats han volgut fer sentir les seves reivindicacions. Coincidint amb el Dia de l'Orgull LGTBI, el ple de juny de Sant Feliu de Llobregat s'ha centrat en aquesta qüestió. El tret de sortida ha estat l'aprovació amb esmenes i sense unanimitat de la moció presentada per l'entitat Violeta per la Visibilitat LGTBI sobre la visibilització d'aquest col·lectiu. El ple de juny de Sant Feliu, intens com sempre, però una mica més curt que en altres ocasions, va començar abraçant el color violeta, com no podia ser d'una altra manera en un ple que es celebrava coincidint amb el Dia de l'Orgull de lesbianes, gais, transexuals, bisexuals, intersexuals i més. Una moció presentada per l'entitat LGTBI Violeta per la Visibilitat LGTBI més a Sant Feliu, aprovada amb debat, esmenes i sense unanimitat, va ser el tret inicial a un ple on van destacar al començament les mocions enfocades als drets socials. A més d'aquesta primera proposta, el ple va acollir i aprovar una moció ciutadana que adhereix l'Ajuntament de Sant Feliu al projecte educatiu de ciutat, el PEC, que busca impulsar altres tipus d'educació en la ciutat, centrades en primera instància en el foment de la lectura i la creativitat. A més, el ple es va adherir al manifest del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat, amb motiu de la commemoració del Dia Mundial de la Presa de Consciència de l'Abús i el Maltractament de la Vellesa. Hi van haver més mocions de caire social, com les centrades en la realitat del refugi a l'estat espanyol i la despenalització de l'eutanàsia, però tots els regidors van posar el focus en la moció que més debat, 1 hora i quart, va generar: la proposta del Pla de Protecció del Parc Agrari del Baix Llobregat, que busca regular els usos del parc en el terme municipal de Sant Feliu i que es va aprovar amb el vot en contra de Ciutadans, Partit Popular i el regidor de Veïns, Salvador Gilaberte. Jo destacaria, potser per el moviment que porta de gent i tal, doncs el tema del Parc Agrari. Nosaltres ja vam votar a favor de l'aprovació inicial. Pensem que serà una cosa positiva per Sant Feliu, tot el Parc Agrari endreçadet, ordenadet, sense piscines, sense cases de 2 pisos, sense matalassos, sense rodes, sense pneumàtics i sense somiers per fer davalles. Pensem que això estarà bé. A les posicions més bel·ligerants en contra se'ls han acabat els arguments, perquè veritablement la feina que hem fet ha estat una feina de cercar consensos com més millor, i la prova fefaent és que un pla que ja va sortir amb 15 vots de 21, avui ha sortit amb 17 de 21. Bueno, ja destacaria moltes coses. Una, les solucions del Parc Agrari amb els parcel·listes, que és important que s'hagi arribat a un consens i que es tingui en consideració les diferents tipologies que existeixen en l'actualitat en el Parc Agrari i que estiguin posades no en un annex, sino realment en el plec. Hombre, creemos que el principal punto ha sido la aprobación definitiva del Plan de Protección del Parque Agrario, que se consuma la afrenta que se está haciendo a tantas y tantas familias de Sant Feliu y de fuera de Sant Feliu, donde el equipo de gobierno plantea sacar a los parcelistas.
de sus ubicaciones y mandarlos a unos espacios que sin hablar con ningún propietario, porque hemos pedido datos y no nos han dado ningún tipo de indicación, los pretenden trasladar ahí de una forma más o menos acordada o menos forzosa, pero sin ningún tipo, digamos, de garantía de que continuarán con las mismas condiciones. Pues hombre, para mí lo más importante ha sido la aprobación del plan de protección o desprotección del parque agrario. Se ha evidenciado, yo creo, con mi intervención la dejadez que han tenido el equipo de gobierno de intentar buscar consenso político. No nos han llamado en ningún momento a sentarnos en la mesa para ver qué podían hacer para que nosotros nos sumáramos a este acuerdo. Nos han estado obviando de todas las negociaciones, incluso han hecho convocaron un acto en el que los partidos políticos no estábamos ni siquiera informados. Tiene que haber un plan de viabilidad y lo han desestimado. Entonces, si no hay un plan de viabilidad, es que estamos en una situación difícil de poder entender. Es decir, si para entendernos el tema fundamental no se estudia, no se analiza, no tal. Los derivados pueden ser los que sean, però ja són muy poco significativos. Per últim, es van destacar dos mocions amb importància per la ciutat. La primera va ser l'aprovació de la construcció d'habitatge dotacional públic a la quarta planta de l'edifici del carrer del Pla. Tot i la unanimitat amb què es va aprovar, alguns regidors van criticar que l'habitatge social és una promesa de govern de principi de legislatura i que un any de les eleccions aquests pisos arriben tard. Per altra banda, la nota positiva va ser l'aprovació de la remodelació del camp de futbol de la Falguera. La moció es va aprovar per unanimitat i tots els regidors van coincidir en que era una reforma necessària que suposa un progrés en les condicions de vida dels veïns del barri. L'Ajuntament de Vallirana té oberta la convocatòria de subvenció Foment i millora de l'ocupació de l'activitat econòmica a Vallirana 2018. En aquesta cinquena edició s'hi ha destinat 75.000 euros del pressupost municipal. L'Ajuntament de Vallirana destina 75.000 euros a subvencions per fomentar l'ocupació. Es tracta d'ajuts econòmics a empreses, autònoms en general i a entitats locals per la contractació de nou personal o per la millora de condicions laborals. També es contempla una línia de subvenció per nous emprenedors i per activitats de millora de la vida laboral dels treballadors. És el cinquè any i aquest any n'hi ha novetats al respecte. Bàsicament, el que fa aquesta subvenció és donar diners a aquelles empreses que contractin persones aturades del nostre municipi, tant per empreses com per entitats del municipi, i després el que vol també és fomentar aquelles persones emprenedores que vulguin emprendre, que es facin autònoms, i llavors es fa una subvenció de fins a 2.500 euros per pagar totes les despeses que tenen en el primer any com a autònoms, i a més amb aquelles persones que vulguin fer una instal·lació en una empresa, oficina, botiga al nostre municipi, doncs tenen un extra, a més, de 1.000 euros. Es crea també una línia de subvenció nova amb l'objectiu de millorar la vida laboral dels treballadors d'una mateixa empresa. Les finalitats de la convocatòria són reduir les taxes d'atur al municipi i promoure la inserció laboral dels col·lectius més vulnerables, millorar la qualitat de l'ocupació, donar suport a l'organització de la vida associativa al municipi i millorar la qualitat de la vida laboral en l'entorn de treball. I atenció perquè arriben els problemes a l'aeroport del Prat. 250 passatgers de Vueling han perdut el vol aquest matí. La causa ha estat una avaria a la xarxa que ha obligat a facturar l'equipatge de 60 vols de manera manual. Una avaria a la xarxa d'internet de Movistar ha afectat aquest divendres la facturació d'una 60 de vols de la companyia aèria Vueling a l'aeroport del Prat de Llobregat. L'avaria ha obligat a fer la facturació manual, provocant llargues cues i endarreriments, i com a conseqüència d'això, uns 250 passatgers han perdut el vol. La companyia ha decidit no endarrerir els vols, fet que ha comportat que alguns passatgers no hagin arribat a temps d'agafar-los. Ara, Vueling està buscant vols alternatius als clients que han perdut l'avió. L'avaria ha durat 2 hores entre les 6 i les 8 del matí. Després s'ha anat normalitzant el servei i les cues s'han reduït progressivament. L'àrea metropolitana aprova el pla per reduir la contaminació provinent de les obres, que obligarà els promotors d'obres a prendre mesures quan es decreti un avís preventiu per contaminació. L'àrea metropolitana de Barcelona ha anunciat aquest dimecres l'aprovació d'una nova ordenança que prohibirà activitats pulverulentes en cas d'alta activitat contaminant per protegir la salut de la ciutadania.
Aquesta ordenança permetrà conèixer i controlar les emissions d'òxids de nitrogen i partícules en suspensió generades en les diferents fases d'obres, un tràmit que ha estat aprovat al ple d'aquest dimecres pel Consell Metropolità. I la Generalitat, a través de la seva xarxa d'estacions de prevenció i vigilància de contaminació atmosfèrica i el Servei Meteorològic de Catalunya, determinen com estan aquestes estacions en tot el territori de Catalunya i amb la previsió del temps poden veure com evolucionaran aquestes estacions. Quan han assolit uns certs límits i es preveu que a 24 hores aquesta concentració vagi més o que no millori, ells activen o declaren la fase o d'avís preventiu o d'episodi tant sigui per diòxid de nitrogen com per PM10. Llavors, com es dona aquesta situació, a part de les mesures estructurals, hi ha unes mesures concretes que s'hauran d'aplicar en les obres quan estiguin aquestes fases activades. El reglament estableix els promotors i constructors que han de presentar la programació de les obres per conèixer la durada de les activitats generadores d'emissions de gasos, designar un vigilant ambiental de l'obra i acreditar que l'empresa i el personal de l'obra tingui coneixements sobre contaminació atmosfèrica i prevenció. I en temes de salut, l'Hospital de Bellvitge s'ha convertit en l'únic centre públic català en operar cataractes i còrnies amb làser d'última generació. També és el primer centre d'Espanya que aplica aquesta tecnologia de còrnia complexa. El Servei d'Oftalmologia de l'Hospital Universitari de Bellvitge opera les cataractes i les còrnies amb un làser de femtosegon capaç de tallar amb precisió milimètrica i sense danys col·laterals. El Victus és l'aparell làser més precís que existeix en la cirurgia ocular actual i representa un dels últims grans avenços tecnològics en oftalmologia, gràcies a la rapidesa i la seguretat que ofereix. Les intervencions oftalmològiques amb làser són habituals en centres privats, però no en la sanitat pública. De fet, Bellvitge és el primer hospital públic de Catalunya en usar aquesta nova tecnologia. A tot Espanya hi ha 10 centres públics que fan servir el Victus per a les operacions de cataracta. Bellvitge és dels primers que també l'apliquen les cirurgies de còrnia complexes, amb excel·lents resultats pel que fa a la reducció del temps quirúrgic i la precisió de la intervenció. El centre està tractant amb làser de femtosegon l'astigmatisme, el queratocon i la patologia corneal complexa, evitant així el trasplantament de còrnia. L'Ajuntament de l'Hospitalet i la Conselleria de Treball, Afers Socials i Famílies s'han compromès a continuar treballant en la concertació de places de residència i centres de dia per a gent gran, de les quals la ciutat té un important dèficit. Així ho han acordat avui l'alcaldessa de l'Hospitalet, Núria Marín, i el conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Chakir El Homrani, en el decurs de la visita institucional que el conseller ha fet a la ciutat. Visita a l'Hospitalet del conseller de Treball, Afers Socials i Família del nou govern de la Generalitat, Chakir El Homrani, una visita que s'ha traduït a l'anunci de la construcció de 2 nous equipaments per a gent gran a la ciutat, 2 residències als barris de Santa Eulàlia i Sant Josep. En el cas de Santa Eulàlia estem parlant de més de 100 places que es concertaran amb la Generalitat de Catalunya, places residencials i també de 40 places de dia, de centre de dia, que també són unes places molt necessàries per als ciutadans i les ciutadanes de l'Hospitalet i que en aquest sentit també hem parlat de treballar en que això també sigui possible d'aquí un any aproximadament en el barri de Sant Josep. La visita del conseller Chakir El Homrani a la ciutat també ha inclòs el centre de formació de l'àrea municipal de promoció econòmica, on han saludat els joves que fan cursos de formació ocupacional en el terreny de la restauració i l'hostaleria i també de la mecànica de l'automòbil. I tot i que ni el conseller ni l'alcaldessa han entrat en detall, l'Ajuntament i la Generalitat han acordat que l'Hospitalet sigui una mena de banc de proves de nous serveis per a la gent gran al domicili. Aquí volem treballar entorn de la llei d'autonomia personal i volem treballar entorn d'aquells mecanismes d'acompanyament innovadors al respecte. I ens hem llançat la possibilitat de treballar-los conjuntament amb l'Hospitalet i d'anar avançant entorn de les respostes que han de ser
molt diverses a les situacions diverses de la gent gran. S'ha de treballar des d'un punt de vista tècnic, des d'un punt de vista de treball conjunt de les dues administracions i fruit d'aquesta relació i d'aquesta voluntat sortiran projectes segurament innovadors. El conseller de Treball també ha volgut incidir en l'esforç pressupostari que el Govern de la Generalitat té previst fer per mantenir i reforçar els plans de formació ocupacional orientats al jovent. Donar resposta formativa perquè la incorporació al mercat laboral sigui bona i en les millors condicions possibles és un bon exemple. I crec que avui hem pogut veure un exemple d'un projecte que funciona i que li dona sentit amb uns nivells d'inserció laboral molt, molt elevats i amb una capacitat de treballar amb un col·lectiu que per al Departament i per la Generalitat és prioritari, que són els joves. El conseller Shakir El Homrani també ha mantingut un breu contacte amb portaveus i regidors de diverses forces polítiques del consistori i ha signat igualment en el llibre de visites de l'Ajuntament. Molins de Rei celebra la seva primera jornada Indústria 4.0 amb un acte conduït per Xavier Grasset i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Molins de Rei i de la molt honorable consellera Maria Àngels Chacón. Aquesta jornada ha volgut apropar les empreses a les novetats tecnològiques per poder avançar cap a un futur. Molins de Rei ha celebrat la primera jornada Indústria 4.0. Ha estat una jornada conduïda pel periodista Xavier Grasset amb l'objectiu d'analitzar la transformació digital des del punt de vista de la petita i la mitjana empresa a partir de l'experiència d'empresaris, fabricants, consultors que han incorporat les tecnologies de la Indústria 4.0 a les seves organitzacions. L'Ajuntament ha descrit aquesta jornada com una jornada formativa i ha destacat la importància de que les empreses evolucionin i s'adaptin al nou paradigma de funcionament tecnològic per aconseguir l'èxit. Hi ha un punt que és molt important, que és mirar d'ajudar les empreses a aportar-los el coneixement perquè puguin seguir competitives i puguin anar millorant cada dia. El 4.0 és un dels aspectes de més competitivitat del futur, en el fons del present, però segur del futur de qualsevol empresa que pugui estar en qualsevol dels nostres polígons industrials. L'acte s'ha dividit en diferents parts. Ha començat amb la benvinguda de l'il·lustríssim alcalde Joan Ramon Casals per donar pas a la primera taula rodona, on s'ha parlat de les oportunitats de la implantació de la Indústria 4.0 a les pimes. En aquesta primera taula s'ha comptat amb la presència de Carles Miranda, coordinador d'Indústria 4.0 d'Acció, Joan Guaix, director de programes públics d'Eurecat, Pere Oms, director del Col·legi i Associació d'Enginyers Industrials de Catalunya i Lluís Romeral, president de l'OPC en l'àmbit de la Indústria 4.0. La segona taula rodona, en canvi, ha volgut mostrar 3 casos d'empreses que han aconseguit l'èxit de la mà d'Eduard Paz, enginyer de I+D de FAE, Andrés López de Pepe Jeans i Constantino Sainz de Rozas, responsable de vendes d'Industri Shader Elèctric. Tots 3 han explicat la seva experiència de primera mà. La cloenda de l'acte ha estat a càrrec de la honorable senyora Maria Àngels Chacón, consellera d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, que ha volgut mostrar el compromís de la Generalitat a ajudar les empreses a incorporar-se en el nou món industrial. La jornada ha finalitzat amb un networking cafè que ha servit a les empreses per conèixer i acabar de parlar i resoldre dubtes. Aquest cap de setmana i a causa d'unes obres, el servei de metro entre Canvi de Let i la plaça de Sants queda suspès. Els viatgers poden utilitzar altres connexions ferroviàries de la zona, amb el reforç d'un bus especial que connectarà Canvi de Let i Pobilla Cases amb la línia 1 a Can Serra. Els dies 30 de juny i 1 de juliol estarà tancat el tram de la línia 5 de metro entre Canvi de Let i la plaça de Sants per treballs de millora de la infraestructura. La resta de la línia 5 entre Cornellà Centre i Canvi de Let d'una banda i entre Plaça de Sants i Vall d'Hebron de l'altra funcionarà amb les freqüències i horaris habituals dels dissabtes i festius. La suspensió del servei durant aquests 2 dies és necessària per realitzar una intervenció de renovació de la plataforma de via en un tram del túnel entre les estacions de Pobilla Cases i Collblanc. A efectes pràctics, hi haurà circulacions normals a tota la línia 5 fins al final del servei de divendres a les 2 de la matinada de dissabte i el carrusel complet es reprendrà dilluns a les 5 del matí. Durant el tall del cap de setmana, a banda del servei parcial de la línia 5, els viatgers que hagin de fer trajectes entre Cornellà, Esplugues, l'Hospitalet i Barcelona disposaran de la resta de serveis ferroviaris del sistema integrat, les línies 1 i 9 sud de metro, els trens de rodalies i els tramvies.
Per facilitar el transvasament d'usuaris cap a la línia 1 de metro, TMB habilitarà un servei especial d'autobús que farà el recorregut entre les estacions de Can Vidalet, Can Serra i Pobilla Cases, amb el mateix horari del metro. La Casa de Parts de Martorell es va posar en funcionament el novembre de 2017 i fins al moment ja ha atès fins a una vintena de naixements. Un total de 165 dones han consultat, interessant-se per aquest servei que permet parir, seguint el temps fisiològic de la mare i amb el que vulgui i necessiti. A Catalunya hi ha un 12% de dones que busquen parir de forma natural i la tendència a sol·licitar un part respectat està creixent cada vegada més. A diferència d'una sala de part natural, la Casa de Parts de Martorell s'ubica fora del bloc obstètric. Les mares es troben en una habitació que podria ser la d'una casa amb diferents espais per treballar el procés del part, com una banyera, un llit, unes lianes, una cadira de parts, un matalàs o llums regulables. Les dones que accedeixen a la casa de parts tenen embarassos de baix risc i sense patologies, però en cas de complicacions tenen l'avantatge d'estar dins un centre hospitalari amb tot l'equip de professionals mèdics al seu abast. Des de la institució valoren positivament el funcionament del servei i esperen atendre en el transcurs de l'any un 10% més de parts habituals, és a dir, uns 100 naixements nous. Posada en marxa per part de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca d'un nou pla d'ocupació per a 10 persones d'una durada de 6 mesos. Aquest matí s'han incorporat als seus nous llocs de treball. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa un nou pla d'ocupació. Aquest nou pla serà d'una durada de 6 mesos per a 10 persones. Com a objectiu és que aquestes persones que estan sense feina puguin tenir feina durant 6 mesos i també millorar els seus coneixements, tenir experiència, no? És el típic que jo els comentava ara fa uns moments, no? Que moltes vegades quan un va a l'empresa el primer que li pregunten és si té experiència i clar, a vegades dius no, doncs aquí poden adquirir una experiència que després a l'hora de buscar feina doncs els faciliti que a l'empresa privada puguin trobar feina. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric York, el regidor de Promoció Econòmica, Juan Pérez, i el regidor de Recursos Humans, Francesc Delgado, han donat la benvinguda als 10 treballadors. Treballadors que ocuparan diverses feines. És un pla d'ocupació que fem conjuntament amb la Diputació de Barcelona i que incorpora 10 treballadors que treballaran durant 6 mesos en departaments diferents de l'Ajuntament, amb tasques administratives, en l'àmbit de la transparència. Tenim un xòfer també que ens ajudarà amb el trasllat de la gent al centre de dia o a les residències. En fi. Uns plans de durada de 6 mesos, el que dona el pressupost per poder arribar a la major quantitat de gent possible. Bueno, perquè és el que ens permet el pressupost, no? Clar, si nosaltres volem 10 persones, 6 mesos. Si volguéssim un any, serien 5. I preferim tenir uns 6 mesos, és un temps raonable, i això ens permet també tenir més gent. L'objectiu del consistori és superar les xifres de l'any 2017. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca realitzarà actuacions viàries de millora de la seguretat al polígon industrial nord-est de Sant Andreu, amb l'objectiu de reduir el nombre d'accidents en aquests 2 punts negres. La millora de la seguretat del trànsit i eliminar un punt negre és l'objectiu de l'actuació viària que es durà a terme aquesta setmana, en 2 parts, carrer Indústria, Cruïlla, carrer Granada. El que farem serà reforçar, repintar els passos de vianants d'aquella intersecció, però a més també instal·larem una rotonda petita, per les característiques de la Cruïlla. No serà d'obra, sinó serà de pintura, amb la que així es redistribuirà i es facilitarà l'accés a les diferents vies. I carrer Indústria, Cruïlla amb carrer Cancellarès. El que farem serà reforçar els passos de vianants i també el que farem serà, que és la via principal, que és carrer Indústria, amb aquell tram fer-la com secundària. Què vull dir amb això? Amb el que instal·larem els stops amb el mateix carrer Indústria. Per què? Per evitar els excessos de velocitat que s'estan produint en aquella zona. Un punt negre no per mortalitat. Recordem que des de l'any 2008 no es produeix una mort en accident de trànsit al nucli urbà de la nostra ciutat, sinó catalogat com a punt negre per la gravetat dels accidents que s'han produït. Podem tenir vies que tenim molts més accidents,
però són accidents de caire molt lleu, molt de sortides d'estacionaments, que aquí, per moltes actuacions que nosaltres fem, doncs és de difícil solució. Però altres com aquesta, del car indústria, amb una intersecció on els vehicles van amb excessos de velocitat, on hi ha poca visibilitat, on no estan pintats els passos de vianants, doncs podem, si més no, minimitzar aquest risc d'accidents. Dades que es poden repassar a la memòria de l'any 2017. Es pot veure a la memòria que realitzem cada any i on a la web de l'Ajuntament consta la de memòria del 2017. A partir de dilluns, aquests 2 punts del sector 8 i 9 del polígon industrial seran ja operatius. L'actuació es durà a terme diumenge. Unes cruïlles que suporten un gran volum de trànsit diari. Ahir al vespre es va donar el tret de sortida a la Festa Major de Gavà, que enceta un cap de setmana llarg, ple d'activitats familiars, correfocs i concerts per a tots els públics. La Festa Major ja ha començat. Com bé sent habitual en els darrers anys, l'acte inaugural de les festes de Sant Pere va ser ahir al vespre davant del Museu de Gavà, on l'alcaldessa, juntament amb diferents joves de la ciutat, han volgut transmetre l'esperit que volen traslladar aquests dies festius. 3 joves que participen molt activament a la Casa Gran, ens han explicat el que estan fent, però sobretot el que ens volen és apropar aquesta manera que ells tenen també de viure la cultura urbana, i també amb un aprenentatge molt important, perquè hem d'aprendre de tots, dels més petits, però també dels més joves i dels més grans. I el que volem és això, que la gent gaudeixi, però que ho faci amb respecte a la diversitat, que hi ha opcions diverses i que totes tenen cabuda a la nostra ciutat. També hi va haver un homenatge per als 2 gegants principals de la ciutat, en Pere Marc i Maria la Barona, que enguany compleixen 25 anys de la seva estrena, i la presentació del Petit Sant Pere, un recull de propostes de caire familiar que tindran lloc dissabte durant tot el dia a l'Avinguda Joan 23. Per finalitzar l'acte es va realitzar un espectacle de projeccions sobre la façana del museu, acompanyat amb l'actuació dels joves de la Casa Gran que van engrescar el públic al ritme de hip-hop. Los actos dependen de uno mismo, no vayas a equivocarte, no crees un falso espejismo, pues tu hijo no se merece que tengas que pegarle y ver tu propia fe. L'Espai Jove de Can Arús a l'Hospitalet de Llobregat acull una exposició impulsada per l'Associació per la Llibertat Sexual, una proposta per donar visibilitat a aquest col·lectiu i fomentar l'art inclusiu. La mostra es pot visitar fins al dia 27 de juliol. Un home que no se sent còmode en el gènere que se li ha assignat biològicament. Amb obres com aquesta, Claudi Magrinya reflexiona al voltant de la identitat de gènere. Com en aquesta peça, anomenada El naixement de Mart, i on l'artista fa una reinterpretació del clàssic Naixement de Venus de Botticelli. Esta es Venus, ahora se llama Marte, es trans, es un hombre trans, y básicamente ya ha pasado por la mastectomía, está en tratamiento de hormonas, está de camino a su sueño hecho realidad, a su realització com a persona. I això bàsicament és aquest concepte, però portat a l'extrem. Enguany, 4 joves artistes formen part de l'exposició que engloba diverses disciplines artístiques. Entre les obres, aquesta, anomenada La llibertat des del cabell. Jo precisament vaig reconciliar-me amb l'ésser de ser una persona trans no binària, de ser gènere fluid, precisament a través de les perruques. Va ser com la meva primera manera d'experimentar amb l'expressió de gènere i amb la identitat de gènere. Doncs havia pensat en dur-ne una que fos així amb l'art de Sant Martí, que és la nostra bandera, i que fos així com una obra desenfadada i divertida. La mostra està organitzada per Alice, una associació amb 2 anys de vida i que reivindica la llibertat sexual. A través de l'exposició volen reflexionar mitjançant l'art sobre la situació en què es troba aquest col·lectiu. Visibilizar el colectivo LGTB y también un poco lo que viene siendo el feminismo en la ciudad para evitar situaciones de violencia de género, evitar situaciones de conflicto en la sociedad. También lo que queremos es fomentar el arte inclusivo y además también dar una plataforma para los jóvenes artistas a exponer su arte. Tenim molt pocs espais on siguem visibles i, a més, a part d'això, aquests espais són retractar-nos d'una manera molt concreta, és a dir, homes gais blancs i sempre com a paper secundari, és a dir, hi ha molt poques vegades que siguem protagonistes d'enlloc. Llavors, una bona manera hem pensat, vàrem pensar fa 2 anys,
de visibilitzar la comunitat era algo que a la gent li agradés. I què li agrada a tothom? L'art. És la segona exposició que impulsa a l'ICE. Es pot visitar fins a finals de juliol a l'Espai Jove de Can Arús. Promocionar la salut a través de la fotografia i l'esport. Aquest ha estat l'objectiu del concurs dut a terme per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. La salut, l'esport i la fotografia, una combinació que ha servit per dur a terme des de la Regidoria de Salut i el Centre d'Atenció Primària de Sant Andreu de la Barca un concurs fotogràfic entre els estudiants dels centres d'educació secundària per promoure hàbits saludables. Amb l'efecte de que mitjançant la fotografia la canalla puguin pensar, puguin fer imatges que els tinguin que veure amb la salut i, per tant, puguin deduir coses que siguin saludables per ells. El guanyador de l'edició d'enguany ha sigut Alejandro Jiménez de l'Institut Sant Andreu, amb una fotografia que porta per títol "Pots jugar amb tot, menys amb la teva salut". Primer jo vaig fer la foto i vaig pensar com podia enfocar la salut amb l'esport. I vaig dir, a veure, la fruita que a mi més m'agrada és la poma i l'esport que a mi m'agrada també és el bàsquet. I vaig intentar fer un combo. La regidora de Salut Pública, Montserrat Tovella, valora positivament el dur a terme iniciatives com aquesta. Molt contents, perquè les imatges són bones, els nens s'han esforçat per fer-les i, a més, són imatges molt significatives. Fa pensar a la joventut. Hi ha més dels programes que fem que té a veure això. Per exemple, el cartell del SIDA, que també és un cartell gràfic, seria el mateix. Per poder dibuixar una cosa tens que poder-la pensar abans i, per tant, tens que haver dedicat una estona a poder reflexionar sobre aquell tema. Aquí seria el mateix, però fet amb un element que als nens els agrada molt, que és la fotografia, que avui en dia amb els mòbils i així tots ho utilitzen moltíssim. Aleshores, a partir d'aquí ells utilitzen això, intentem treure imatges que ells puguin reflexionar. Aquest matí l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, i la regidora de Salut, Montserrat Tovella, han fet entrega dels premis i diplomes als 5 primers classificats. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etv.cat. Nosaltres tornem dilluns. Que passin un molt bon cap de setmana.